El passat diumenge, dia 19 d'abril, i amb motiu de la batalla de l'Ebre, el grup d'investigadors d'aquesta, que està constituït des de la Universitat Rovira i Virgili, va efectuar una trobada per aplicar la recerca i investigació als refugis antiaeris i a les trinxeres de la Guerra Civil. Els objectius? Investigar sobre la batalla de l'Ebre. Fets inèdits de la URB. El doctor Josep Sánchez Cervelló és el cap del grup, i ell ens orienta, ens guia, ens dona les pautes de treball per poder anar fent. Bueno, esta trobada ha sigut més de conèixer llocs i tal. Hem de fer moltes més trobades encara això, fins que això es pugui plasmar en una publicació. Però en qualsevol cas l'objectiu és donar una versió inèdita i territorial de la Batalla de l'Ebre, perquè normalment els que escriuen sobre els aconteixements són gent que no és del territori i per tant ni coneixen la geografia, i la geografia moltes vegades condiciona els esdeveniments polítics o militars que es produeixen. Mira, nosotros veníamos también con Josep, lo que pasa que nosotros hemos venido un poco más tarde, entonces la primera parte nos la hemos perdido, lo que nos hemos apuntado es a la clocha. Yo me hubiera gustado poder participar en la primera parte, pero me era imposible llegar a tiempo. Otra vez que haga algo el Josep nos apunta. A ver, yo igual que ella hemos llegado más tarde. Venimos de, bueno, yo vengo de Tarragona y somos compañeros, bueno, amigos de Josep, y nos había propuesto venir a visitar su pueblo. Hemos visitado García, hemos estado en el Match se llama el local. Hemos estado muy a gusto, la verdad, y eso ha sido estupendo. L'acte va estar desenvolupat en el següent marc. En primer lloc, visita dels dos refugis antiaeris i seguit d'una visita a l'ermita de García, on posteriorment s'efectuaria el dinar, que va consistir en la tradicional clotxa de la Ribera d'Ebre. Roger Font, Ribera Ebre Televisió, García.